En Xim de les olles i el tiramisú. Text de Trinitat Gilbert. Il·lustracions d'Anna Montgai. Hi havia una vegada un nen que volia ser cuiner. Es deia Joan, però tothom li deia Xim, perquè quan picava les olles de joguina se sentia un xim, xim, xim sense parar. Quan algú li preguntava «Què voldràs ser de gran?», el nen responia «Vull ser cuiner i també bona persona». En Xim tenia un problema, i era que els seus pares no deixaven que s'acostés als fogons. Tampoc li donaven permís per fer servir ganivets. Li deien que no era cosa de nens. Juga amb les olles i fes-les dringar com a tu t'agrada. I això és el que feia el nen. Se n'anava a la seva habitació, es posava el davantal, agafava alguna de les tantes olles de joguina i començava a fer-les bullir. A bullir de pensaments. Per aconseguir la flama dels seus fogons, feia servir dues llanternes. Per poder tallar els ingredients dels seus plats, es valia del regle de l'estoig de l'escola. I malgrat l'esforç esmerçat, tot li quedava poc cuit. Una tarda, a l'hora de berenar, va queixalar una ensaïmada i una mica més i s'hi deixa la dent. Era dura, perquè era del dia anterior. Es va enfadar, perquè li encantaven les ensaïmades. Segur que si l'escalfés a la paella, me la podria menjar. Va pensar en Xim. Però ja sabia que no podia fer girar cap de les rodetes dels fogons. Llavors va pensar d'untar les ensaïmades endurides amb formatge blanc. Tal dit, tal fet. I n'hi va posar una bona capa al damunt, de manera que van quedar com a nevades. Però tant de color blanc no li va fer el pes. Llavors va anar a buscar el pot de colacao amb què enfosquia la llet blanca cada matí. Amb una cullera va anar expulsant a sobre del formatge el colacao. Ara només li faltava el toc final. Quina era? Les olles! Alguna de les olles que xocaven i li deien el seu nom. Xim, Xim, Xim! Va ficar la seva estranya lasanya, feta de capes d'ensaïmades, formatge blanc i colacao, en una olla allargada. I va esperar. Els cuiners són persones pacients, perquè tot el que volen aconseguir triga una mica. En Xim ho era, sobretot perquè sabia que li quedaven uns quants anys per poder tocar els fogons. Per tant, ja tenia la primera qualitat. Els cuiners són exigents, perquè són els primers a valorar els seus plats. Els tasten i si els troben en el seu punt, els serveixen. En Xim també ho era, sobretot si eren les 6 de la tarda
i els budells de la panxa feien rum-rum de gana. Calia ser el primer a tastar el plat. Va agafar el regle, va tallar un tros del seu flamant berenar, se'l va acostar a la boca i el va mastegar. Després del primer tros, el segon i el tercer, el regle no parava quiet, amunt i avall, amunt i avall. Les ensaïmades ja no eren dures. Amb el formatge i el colacao s'havien estovat. I quan es posaven a la boca, es desfeien de gust. En Xim havia aconseguit un bon berenar, i sense passar per la paella. Com cada tarda, els pares li van preguntar: què has menjat per berenar? En Xim ho va explicar. Ensaïmades endurides amb una capa de formatge blanc i una altra de colacao per sobre. Quan van arribar els germans grans d'en Xim, li van fer les mateixes preguntes. I ell va donar la mateixa explicació. Al cap d'un mes, en Xim continuava explicant el mateix. Però ara les ensaïmades endurides amb una capa de formatge blanc i una altra de colacao per sobre ja tenien nom. Es deien tirachimú. Perquè en Xim tenia molta tirada a fer-les. Perquè no calia fer servir ni els fogons ni els ganivets. I sobretot perquè les podia fer amb les mil i una olles que tenia a la seva habitació. Els receptaris del món van recollir les paraules d'en Xim. Tothom deia que en Xim era un jove cuiner que no necessitava foc per crear els seus plats. Amb els anys, els llibres van escriure la recepta amb el nom de tiramisú. Ja se sap, de vegades les persones diuen les paraules de maneres diferents. En Xim va continuar creant plats amb les seves olles. I un dia, quan va poder fer servir el foc, va crear una ximfaina. I així va anar fent.